altres col·lectius i plataformes de professorat d'altres especialitats, com són docents de filosofia, docents de català i docents de català i castellà. Molt bé, de totes aquestes persones, algunes faran unes petites intervencions. Així que comencem els parlaments que recullen la veu de moltes de les entitats que avui ens convoquem. Per començar, us vull presentar en Xavier Duran, que és un divulgador científic i membre de l'Associació Catalana de Comunicació Científica. Donem-li la benvinguda, sisplau. Gràcies, bona tarda a tothom. Reduir les hores que queda de començar les lectures per reduir la possibilitat de fer el coneixement per venir a les entitats raonades, tenir criteris, reduir les hores de ciència i lectures per utilitzar la formació dels futurs docents i investigadors. Catalunya presumim, i amb raó, del bon nivell de la recerca científica en diversos àmbits, però al mateix temps disminuïm les hores de formació no hauran de mantenir i potenciar aquest nivell i millorar-lo més endavant, sembla un contrasentit. A més, hem de recordar que des que es va suprimir l'assignatura de ciències per al món contemporani, no hi ha cap assignatura de ciències que sigui obligatòria i comuna de tots els itineraris de batxillerat. A més, i aplicar el mètode científic. Davant els reptes de l'emergència climàtica, els grans beneficis però també els grans riscos del desenvolupament de la intel·ligència artificial i de la recerca biomèdica, què volem tenir? Ciutadans vulnerables a qualsevol notícia o rumor fals o les pseudociències que es creguin els negacionistes de tota mena i que no tinguin cap interès o responsabilitat ni consciència sobre aquests reptes ambientals, tecnològics i ètics, o bé ciutadans responsables que actuïn amb aquesta responsabilitat en tots els àmbits de la salut, en el medi, en la intimitat pròpia i dels altres, i que també puguin pressionar en la mesura del possible perquè la recerca i la política científica beneficiïn tota la humanitat, tota la societat. Creiem que aquests últims, perquè aquesta gent amb més formació, més coneixement, més criteri, podrà també pressionar. I en definitiva la democràcia no és només votar cada 4 anys, la democràcia es fa dia a dia. I més cultura científica és una democràcia més sòlida. Les retallades també afecten altres àmbits de l'educació, altres legislatures, que si bé parlem de cultura científica i cultura humanística, els fons són només components d'una sola cultura, àmplia, diversa, completa. I això és el que hem de defensar. Una cultura que s'enriqueix en visions des de diverses perspectives, des de diversos sectors, però una única cultura que sigui forta i sòlida. Moltes gràcies.